Com hem dit al llarg d'aquest debat, és veritat, tenim en els propers anys dues revolucions per fer, la digital i la sostenible. En això, en fer-la poc o molt bé, ens hi juguem el benestar de la propera generació. I jo crec que hem d'evitar els triomfalismes, és a dir, qui conegui països europeus que han fet bé els deures i que els estan fent bé, sap que nosaltres no som un d'aquests països. No som a la cua d'Europa, però tampoc no som al capdavant. I tenim algunes coses que ens condicionen, no? Som una economia de serveis, i alguns d'aquests serveis, com ara el turisme, difícilment digitalitzables. Som una economia de pimes, en un entorn en el que qui fa bé els deures són les grans empreses. En els fons europeus no està ben definit, vaja, no pinta bé que Catalunya pugui situar-se bé per rebre una part important d'aquests fons. Hi ha molt per treballar i ho hem de fer, però hi ha riscos en aquest sentit. És evident que el rol de la Generalitat hi és un rol tractor, com ho hem dit, és un rol de generar infraestructures, de generar marc regulatori, però el primer deure que té la Generalitat és el de digitalitzar-se ella mateixa. És a dir, en una part, vaja, bona part del nostre debat l'hem dedicat a què pot fer la Generalitat per digitalitzar el país. Bé, el primer que pot fer és digitalitzar la Generalitat, digitalitzar la sanitat, digitalitzar els serveis públics, l'administració, desregular, posar la usabilitat i el model Lean al centre de les polítiques públiques. Fins ara no ho hem fet, els propers anys hauríem de servir per això.